acabo. La solució no la trobarem fora de l'estat de dret. Hem d'evitar la declaració unilateral d'independència i podem evitar el 155. Jo no vull ni una cosa ni l'altra. Encara és possible que el president Puigdemont prengui decisions per al restabliment democràtic, per evitar la trencadissa, per pensar menys en l'èpica i en la transcendència històrica i més en les solucions possibles als problemes presents. Ho pot fer, a ell li correspon fer-ho. Ho hauria de fer, al meu entendre, per patriotisme, per defensar l'autogovern i per donar la veu als ciutadans de Catalunya, per tal que s'expressin en un procés electoral net, transparent, legal i amb totes les garanties. Si el camí escollit és aquest, segur que ens trobarem per al bé del país i de la seva gent. Evidentment, amb mi, podrien comptar. Moltes gràcies. Evitar l'aplicació del 155 de la Constitució és possible, convocant les eleccions al Parlament, també amb l'anunciada presència, si és que es materialitza, del president al Senat. Avui, demà, dijous o el mateix divendres, el president de la Generalitat pot donar per acabada una legislatura que no té ja continuïtat ni programa, dissoldre la cambra i convocar eleccions anticipades. Hi ha sortides a l'actual bloqueig. Hi ha una majoria a les Corts Generals disposada a endegar la reforma de la Constitució. Crec que ens podem donar una nova oportunitat. Avui això està en mans del president de la Generalitat.